en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Què tal, com esteu? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres. Avui no fem debat, avui fem entrevista perquè hem cregut oportú parlar amb una persona que va estar durant molts anys a la nostra comarca, que ara també hi ha estat, però que se'ns ha allunyat una mica per qüestions professionals. Jordi Foses va ser des del 1996 president de la Marboleny, des del 2001 va ser director del Festival Es Dansa, des del 2010 va ser president del Festivals del Sud, una xarxa de festivals del sud d'Europa de danses populars, i durant 10 anys també va ser secretari de l'Agrupació d'Esbarts de les Comarques de Girona. Aquest és un petit esquits del currículum d'en Jordi Foses. A principis d'aquest any, en Jordi, com sabeu, va decidir passar pàgina de la Marboleny per obrir una nova experiència cap a la Catalunya Central i se'n va anar a Manresa per dirigir la Fira Mediterrània de Manresa durant 3 anys. Vam parlar d'ell abans d'aquesta experiència i hem cregut oportú tornar-lo a convidar cap aquí a la nostra comarca per parlar d'aquesta nova perspectiva i nova dimensió. És una de les persones amb un currículum més extens en programació cultural, és un dels programadors més prestigiosos del país, però la seva humilitat fa que moltes vegades no en parli sovint de tota la seva trajectòria. Per tant, avui parlem de cultura popular i tradicional amb en Jordi Foses. Benvinguts al Pros. Mentre quedi algú d'en peus que hi confiï cegament, has de creure si et dic que ens en sortirem. Saps prou bé que un segador, si no és el sac, no diu mai blau. Jordi Foses, què tal, com estàs? Hola, bones, molt bé. Com va per la Catalunya Central? Bé, molt bé. Sí? Recent acabats. Són les muntanyes de les Valls d'Olot o la plana de la Catalunya Central? Home, es troba a faltar, es troba a faltar la Garrotxa, però descobrir també noves terres i endinsar-nos-hi és molt interessant, tant personalment com professionalment. De fet, ara ho dèiem, t'hem convidat per parlar una mica de tota aquesta trajectòria, perquè han passat moltes coses en pocs mesos i creiem que és bo parlar sovint de la cultura popular tradicional. Primer perquè és la nostra arrel, i a vegades les nostres arrels, en moments com els que estem vivint actualment, es qüestionen una mica, no? I alhora també són una mica la nostra fortalesa. Té sentit de dir moltes vegades que cal replantejar la cultura popular i tradicional. Per què cal aquest gir? Jo sempre parlo, i de fet amb les danses, i ara me'n vaig una mica enrere, fet, amb aquest és en present indicatiu. No? Irem endavant enrere moltes vegades. Exacte. Amb aquest és en present indicatiu que parlava les danses. No? Jo he defensat i defenso aquesta cultura d'arrel, doncs de que evidentment recupera la nostra tradició, però que també ens pot parlar en present i que per tant fa treballs avui en dia, no? Però per arribar aquí també és important fer el pas previ, que vol dir conèixer-ho, fer treball de recerca i per tant anar a buscar l'arrel, no? Vull dir que moltes vegades, jo perquè tant a l'Es Dansa o ara a Fira Mediterrània, poso molt el focus en aquest est i en aquest present indicatiu, perquè és la meva feina, no? Això en aquest sentit. Això ho utilitzaves amb l'Es Dansa i ho utilitzes també ara amb sí, la Fira Mediterrània. Sí, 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 bueno, perquè és un factor que hi crec, no? Amb els treballs que es fan avui en dia a partir de l'arrel, però que també és important el pas previ, no? Que vol dir conèixer, recuperar, anar a fer recerca del que ha sigut la nostra tradició, la nostra cultura popular, a la que es fan treballs avui en dia, doncs és important agafar-ho, però defenso doncs, de poder-ho estirar. No? Pels dos sentits, perquè crec que pels nostres artistes és l'arrel a la tradició pot ser un fil creatiu més per estirar, i també pel sector de la tradició i de la cultura popular, doncs el fet de fer treballs que el portin fins al present doncs et fa obrir mirades, et fa... No? I per tant, això també implica doncs, una posada al dia i que per tant que aquesta tradició, aquesta cultura d'arrel, doncs també agafi noves vies. A vegades em pregunto, la cultura popular i tradicional, per aquesta connotació antiga, és més fàcil que passi de moda que no pas quelcom contemporani o no té res a veure? Jo crec que no té res a veure, al contrari, no? Vull dir, la tradició encara hi és més ric, no? I a més en aquests moments també de globalització que tenim ara, no? Doncs de poder tenir aquest fet identitari entès doncs, de que són les teves arrels i per tant d'on provens. I crec que a l'hora de fer treballs et pot donar una altra dimensió, no? També, que és molt interessant i que alhora et pot diferenciar de productes que s'estan fent a altres llocs. De fet, cada llocs. Cop hi ha més artistes que recuperen
qüestions tradicionals, no? per portar-les als nostres dies. I aquí em sembla que tant la Fira com les Dansa hi han fet molt bona feina, no? La Fira començava fa 22 anys sent aquest mercat de propostes d'arrel, les Dansa també l'hem anat, no?, transformant aquests dies amb aquest és en present indicatiu, i per tant, tant la Fira com les Dansa en aquest sentit s'ha treballat, doncs, perquè treballar amb l'arrel no sigui una cosa exclusivament de les entitats de cultura popular i tradicional, i que treballar-hi no sigui, com deies abans, una cosa antiga i de passat, sinó que sigui un fil creatiu més en què pots estirar per crear propostes avui, no? Per tant, crec que avui estem recollint una mica la feina que s'ha fet en aquests últims 20 anys de molts festivals o de la Fira mateix cap al món de la cultura d'arrel, no? Les coses tradicionals persistien gràcies a una transmissió molt concreta, no? Que era allò, el boca a orella, de pares a fills, no? Tradició oral. Tradició oral, no? Però ara les coses han canviat moltíssim. La tradició popular segueix tenint aquest mateix canal de transmissió de pares a fills, o en un món tan globalitzat com el que tenim s'han de tenir en compte els multicanals, no? Multicanal absolut, no? Evidentment que aquesta tradició de transmissió oral continua sent-hi, no? Però jo crec que és diferent, i ja no és tant potser en aquest sentit de pares a fills, sinó molt més transversal, no? També, però és multicanal absolutament, i avui en dia jo crec que tots hem fet molta feina també, doncs, a nivell audiovisual, etcètera, etcètera, doncs d'enregistrar, de deixar molta de les nostres arrels, de les nostres tradicions gravades, no? També, i per tant, utilitzant les eines que tenim avui en dia per poder-ho fer, que no es tenien, doncs, fa 30, 40, 50 anys enrere. I si no fos per tot aquest esforç titànic que feu persones com tu, o els esbars, no?, d'agafar els joves i encomanar-los aquesta tradició, si no fos per tot això, a les aules no s'estudia la cultura tradicional i popular. No, i és un dels grans treballs pendents que tenim, no? Tot i que s'estan fent intents. Des de la Direcció General de Cultura Popular portem un parell d'anys que s'està fent el Pla d'Impuls de les Danses Vives, en què hem fet diferents proves pilots, i una l'està fent encara des de Marboleny, que és, doncs, de fer això, d'introduir una persona, doncs, de que vagi a les escoles a fer danses vives, no?, de cada una de les zones. N'hem fet aquí a la Garrotxa, s'ha fet també al Pallars, s'ha fet també al Vallès. Per tant, hi ha intents, no?, de fer-ho, però crec que ens cal també molta més transversalitat entre els diferents departaments, i que, per tant, és des d'ensenyament, no?, des de cultura, que es pogués treballar molt més. Que un país que s'estima tant les seves arrels, que costi introduir-les en el món educatiu. Sí, sí. Tot i que jo defenso molt també aquest curiós moviment... No sé si és curiós, sí, sí, o és estrany, fins i tot. També defenso molt aquest moviment d'ara, que es parla d'educació 360, no? Sí. De que no només és a dintre l'aula, i per tant, en aquest punt, i treballant en aquesta perspectiva, jo crec que aquí les entitats de cultura popular tenim aquests propers anys molta feina a fer, no? Si creiem en aquest tipus de projecte, i és que l'educació no és només a dintre les escoles, sinó que forma part de tota la vida d'infant, de jove, d'adult, no? I per tant, el que fas també quan surts fora de l'escola, per tant, aquest paper que puguin fer com a activitats fora de l'escola, entitats de cultura popular, com en aquest cas és Marboleny, doncs és molt interessant també, no?, per poder continuar donant a conèixer tot el que són la cultura popular i tradicional. En aquest món hi ha llengües que són minoritàries i d'altres que no ho són. I també hi ha cultures que són més minoritàries que no pas les altres. La nostra és una cultura minoritària? Home, si mirem en percentatge de població, segurament, no?, però jo no m'ho miraria en quantitat, sinó en qualitat. Val, no? Però t'ho pregunto d'una altra manera. Com es defensa la nostra cultura en un món multicultural? Doncs fent aquesta bona treball de recerca i de tenir molt clar el que hi ha hagut, però portant-ho en aquest present, i que per tant ho tinguem molt, i que ho puguem, el que explicàvem ara, per exemple, amb l'educació, no? seria una clau molt important per poder-ho fer. No? I si parlem artísticament, que potser és més el treball que també faig ara a la Fira, per mi és molt important, quan parlo amb els artistes o quan parlo amb les companyies, de que poder utilitzar aquesta arrel com un fil creatiu et farà ser diferent, et farà diferenciar-te d'una altra companyia austríaca, per exemple, no? I per tant, també et dona unes capacitats d'internacionalització, perquè el teu producte que estàs fent és diferent al que s'està fent a un altre lloc, i per tant et pot ajudar també a visibilitzar i a internacionalitzar el treball d'un, no? Que és això, no? Utilitzar aquesta arrel, aquesta tradició, doncs, com un element creatiu. Clar, hi ha grups que estan fent un canvi també, no?
obeses, per exemple, que ara veurem una imatge aquí a la pantalla, que van participar a la Fira Mediterrània de Manresa, amb un concert amb la cobla Berga Jove, no? Correcte. És això, portar el que és tradicional cap al món contemporani. Ho podem fer de dues maneres, no? I a la Fira hem organitzat aquest any, per exemple, amb tres claus, i una d'aquestes era les mirades, no? Gent que habitualment no treballa amb l'arrel tradicional, com aquest cas era o la gent d'obeses, pues que fan una mirada puntualment en la seva trajectòria artística cap a l'arrel, no? A tots també ens ajuda, perquè dona visibilitat, li dona un altre enfoc i una altra mirada, segurament, li dona, en aquest cas, el que va ser amb la Copla Berga Jove, una altra perspectiva, li obre una mirada, li obre una altra manera de fer, que segurament pels propis membres de la Copla i per la Copla en si també haurà estat una altra experiència, que segurament els treballs que faran a posteriori seran diferents als que han fet fins ara. Per tant, ens interessa molt també aquestes mirades que artistes que no treballen amb l'arrel, no veiem abans una foto també de Sol Picó, de la inauguració, no? Que era una mica aquesta voluntat en l'espectacle inaugural explicar això, no? Quina era la mirada de la Sol Picó cap a la cultura d'arrel. I tothom hi està obert per les dues bandes a fer aquest canvi, a participar-hi? És la nostra feina, no? És el que hem de provocar. Jo crec que avui en dia sí. Jo crec que aquests, com et deia abans, aquests últims anys, tant Fira com Les Dansa, com molts altres festivals o altres organismes en aquest sentit, hem obert la mirada i a més puja tot una saba nova, uns actors joves molt potents que ja treballen amb una arrel desacomplexadament i no segurament com molts altres que el que han hagut és de fer d'anar a mirar l'arrel ara, no? Sinó que ells, en el seu treball habitual creatiu, doncs ja treballen d'una manera totalment desacomplexada amb l'arrel. M'agafo una altra vegada amb aquell és en present indicatiu que utilitzaves amb Les Dansa i que també has transportat cap a la Fira Mediterrània, però no només per portar la dansa tradicional o la cultura popular cap als nostres dies, sinó també per fer de l'espectador algú que viu aquell espectacle en primera persona. Això a la Fira Manresa també és possible, perquè hem vist espectacles de carrer, no?, a la qual la gent intervé d'una manera molt directa. Sí, sí. Abans estàvem acostumats a veure els espectacles asseguts en una butaca, no?, i gaudint-lo. I ara es demana aquesta participació activa. Tot això, què permet? Primer et permet que tinguem aquest espectador actiu, no?, que diem, i que per tant no sigui només venir a veure un espectacle, sinó participar-hi. Crec que és una manera, doncs, de que s'introdueixi molt més, de que realment arribi molt més qui participi, qui en tingui un altre feedback, no?, que segurament no hi connecti de la mateixa manera si no hi té una participació directa, no? Nosaltres, per exemple, més a Les Dansa utilitzàvem aquest canal de participació perquè també volíem ajudar-nos a desacomplexar el fet de ballar, no?, per exemple, de que ballar o cantar sembla que ho hem restringit a àmbits molt íntims i molt personals, o si t'agrada o no t'agrada. I molt, no?, professionals. I molt professionals, no? I el que volíem precisament amb el ballar en aquest sentit era tovina, balla, en sàpigues o no, i per tant una manera de fer-ho potser era ballant danses del Senegal en què ningú en sabrà, i per tant és molt més fàcil posar-t'hi i llançar-t'hi, no?, i tothom s'hi atreveix, no?, en aquest sentit, però per fer-te veure que ballar a dansa d'arrel o qualsevol altre tipus, simplement de fet de ballar, doncs ho has de fer amb propostes, doncs, que provoquin aquesta participació, no?, perquè si no et continuarem tinguent assentat en una butaca. Per tant, les preses ha estat una mica la cuna de tot això? Amb el món de la dansa d'arrel ho hem intentat, no?, en aquests últims anys, de poder-ho fer. Jo crec que sí. Jo crec que molta gent ve a les preses a ballar de que no ballava, en aquest sentit, no?, i potser hem trencat una mica un dels tòpics, doncs, de que ballar dansa d'arrel potser no em molava, no era divertit, o no... Molt d'aquests estereotips que segurament ens fem hem tingut, no?, cap a la cultura d'arrel, que segurament avui en dia ja no en parlo, perquè crec que ens hem desacomplexat molt ja a mirar l'arrel i a mirar la cultura popular. Ho veiem d'una altra manera. Sovint, de fa molts anys, el sector de la producció cultural viu en una crisi que sembla que és molt permanent. Hi ha pocs pressupostos o poques inversions en tot allò que té a veure en el món de la cultura. Una cultura que a vegades entenem com a cultura, el teatre, els concerts, no? Molta gent, la visió que té de cultura és això, no? En canvi, amb certàmens com el Fira Mediterrani de Manresa, potser el que estem posant sobre la taula és que cultura també és allò tradicional, que a vegades no és només anar a veure un concert, no? Fins a quin punt tot aquest moviment cultural popular retroalimenta tota aquesta estructura de la cultura? Home, per nosaltres és molt important que tinguem una fira estratègica del país ja destinada a això, no? I perquè n'hi ha poques en el món de fires estratègiques en què el seu objectiu sigui crear mercat i crear discurs cap a aquestes propostes que venen de l'arrel, no? Per tant, algo positiu tenim com a país de que estem destinant esforços en tot aquest sentit, no? I jo defenso de que
que aquestes propostes d'arrel les puguem trobar desacomplexadament fora dels seus àmbits habituals, també, no? I que les programacions que parlaves tu ara de teatres, auditoris, etc, i puguem trobar propostes d'arrel sense la necessitat de crear cicles específics de folk, etc, no? Que benvinguts també, però que puguem trobar aquestes propostes d'arrel, doncs, desacomplexadament en les programacions habituals, no? I això és una de les feines que intentem fer des de Fira Mediterrània, no? Primer, que el sector estigui obert a perspectives i, per tant, a noves mirades i, per tant, a portar aquestes propostes cap a present i que ens parlin de present, i és una de les altres claus que treballem a la Fira, però també en l'altre, doncs, ajudar a fer discurs en els nostres programadors, doncs, perquè vegin que les propostes d'arrel es poden programar desacomplexadament. T'he posat una mica de falca per veure si em parlaves d'aquest suport que hi ha d'haver-hi de tot el món, dic món, de la nostra societat, cap a la cultura popular i tradicional, no? Que lògicament ha de tenir un suport social, però també ha d'haver-hi un suport econòmic i polític. I és... Jo crec que en el país s'està fent aquesta feina. De fet, hi ha una, dintre del Departament de Cultura, hi ha una Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme. Per tant, vol dir que, si més no, hi ha unes línies de treball disposades. Una altra cosa és que tots sabem que tenim pressupostos prorrogats durant fa molts anys i que, per tant, hi hagi poca musculatura, no?, per poder fer moltes coses, però jo crec que s'hi ha treballat en aquest sentit. Aquesta direcció general no és nova, per tant, vol dir que s'ha fet feina en aquest sentit d'invertir-hi esforços cap a l'associacionisme, cap a la cultura popular i cap a perquè aquesta, doncs, ens faci aquests treballs de present i obri la mirada, no? Bueno, hem parlat molt de tot, menys de tu. I ara preguntaré coses teves. Què et sembla? Som-hi. Sé que t'encanta. M'apassiona. Què t'ha donat la Marboleny durant tots aquests anys? Suposo que ara has tingut temps de reflexionar-hi una mica, no? Veia les coses en perspectiva, quan t'hi allunyes. Les veus una mica, no?, en perspectiva, no? Aquests 6 mesos han sigut molt intensos i poc he pogut, eh? Però, home, per mi Marboleny, d'abans et parlava del procés aquest d'educació 360, eh? Doncs és que seria l'exemple perfecte per explicar-ho, no? Perquè jo sóc arquitecte de formació. Sí, però això és que, a més, el teu àmbit és totalment diferent. Però m'hi he dedicat molt poc. De fet, professionalment, vaig estar uns anys a l'Ajuntament de Barcelona i prou. I, per tant, no n'he exercit, no m'he associat mai al gremi. Això de tirar línies era l'últim, no? I, no, veig ara que hi ha una altra perspectiva. I, de fet, va ser paral·lel a entrar a Marboleny, a ballar-hi, a ser... Com qui no vol la cosa, un dia et poses al davant de l'entitat amb tot un altre grup d'amics. I, per tant, a part de que personalment hi tinc els amics, hi tinc la família, hi tinc tothom a Marboleny, professionalment m'ha format. I tot el que sé o tot el que he pogut aprendre ho he après a Marboleny, ho he après a Les Dansa i formant part d'una entitat sense ànim de lucre, no? Per tant, quan parlàvem abans d'Educació 360, no? Per mi això seria un molt bon exemple, en el sentit de... jo he tingut la meva formació arreglada, però pertany a una entitat com Marboleny, doncs m'ha obert 50.000 portes i m'ha fet com sóc, no? I que, per tant, que m'apassioni la gestió, m'apassioni la cultura, m'apassioni la gestió cultural i m'hi hagi pogut dedicar professionalment. Tot i que ballar, no sé si t'hem vist ballar gaire. Ho vaig fer molts, sí? Anys, eh? Però si no recordo malament... Fa molts anys. Vaig començar a Marboleny el 90, ballant, com molts comencem, i molts hi comencem perquè un grup d'amics hi era i, per tant, hi acabes formant part. I jo crec que poc després, vaig ser president el 96 i poc després ja vaig deixar de ballar, per tant, potser fa 20 anys que ho faig poc. És curiós, eh? Les famílies, quan inscriuen els seus fills a les activitats extraescolars, no?, segurament pensen en plàstica, en música, en anglès, no? No sé si cada vegada més es pensa en opcions com la Marboleny, no? Que no és només anar a ballar, és aprendre la cultura popular tradicional, exacte, és un treball, exacte, en equip, és un esport, fins i tot. De fet, la idea de fer l'espai de dansa d'arrel tradicional en el seu moment ja era posicionar que la dansa d'arrel podia ser una activitat més com... No? Perquè a vegades tenim l'escola de música i tens molt clar que hi ha un edifici, un espai, clar, on es fa. No? I un instrument, que toques aquest o toques l'altre. Exacte. En canvi, per exemple, formar part de Marboleny, a nosaltres ens semblava molt important d'obrir aquesta via, de tenir un espai dedicat a la dansa d'arrel on es veiés molt clar que allà hi havia una formació destinada cap a això. No? I també amb molts dels canvis que es van fer a l'entitat cap al 2000 i poc, que era en aquesta línia que els primers anys, que a partir de P4, que és quan es començava a Marboleny, doncs hi hagués una formació molt àmplia, no?, en què hi hagués una educació musical i de moviment, en què, doncs, si tu podies estar 2 anys
amb el nen o la nena vinguent a Marboleny i llavors podies anar a passar tranquil·lament a l'escola de música, en aquest sentit, o anar a fer una formació musical, no? D'obrir una mica el treball que es feia allà i entendre doncs, de que per ballar doncs, també pots tenir uns coneixements rítmics, de música, de moviment, etc etc. Tu aquest any per això decideixes posar punt i final a tota la teva trajectòria de Marboleny, almenys la que és directa i visible com a president sí, i al capdavant del festival. Va costar això? Jo crec que tocava. O és que era necessari? A Marboleny ja feia un cert temps doncs, de que l'equip es havia anat rejuvenint molt i, per exemple, amb en Roger, que ara és el president actual, doncs, ja feia un parell o tres d'anys doncs, de que estàvem parlant. No? Ell ja era, en els últims temps, ja havia estat vicepresident de l'entitat i hi ha una mica la voluntat de dir, escolta'm, amb tot aquest equip de gent jove, aneu-s'hi fotent perquè nosaltres ja estem arribant una mica a la trajectòria, no? Feia més de 20 anys i em sembla doncs, de que en els projectes els hi convé els hi convé renovació, els hi convé canvis i a més en els que venen d'arrel i en els de cultura popular crec que la gent jove hi aporta en el seu moment una perspectiva diferent com nosaltres els li vam portar a inicis del 2000 i que per tant ara doncs encantat doncs, de que gent jove facin aquest procés, per tant l'estàvem entre cometes treballant una mica, no? De que això anava arribant. No va ser d'un dia per l'altre ni molt menys. No va ser d'un dia per un altre en el que és en Marboleny, sí que amb les dansa en Roger i l'equip actual de Marboleny m'havia demanat de donar-li una certa continuïtat per no fer un traspàs molt, molt brusc. No? El que passa és que llavors hi va haver també la... Jo m'havia presentat en el concurs de direcció artística de la Fira. I, per tant, una cosa va portar l'altra. Va portar-la a l'altra i, per tant, el fet de posar sobre la taula també doncs, de que també doncs, hi hagués el traspàs cap a les dans. Quan passem balanç dels festivals, dels concerts, etc, sempre preguntem quants espectadors hi ha hagut, no? I a partir d'aquestes xifres... Que no ens agrada gens. Més... Però és així, no? Sí, sí. L'èxit de les coses a vegades és el número d'espectadors, no? O el número de pernotacions que hi ha hagut en una temporada turística. Les dansa és un èxit perquè hi va molta gent? Jo sempre que em preguntàveu pel número d'espectadors, perquè no m'agradava... Sempre defugies, no m'agradava la pregunta, sempre deia de que per nosaltres sí que ens agrada la quantitat, perquè amb la feina que fem des de Les Dansa era fer arribar la dansa d'arrel, per tant vol dir que si quanta més gent sumem en el vaixell, vol dir que més gent li hem trencat segurament la seva mirada que tenia cap a la dansa d'arrel i per tant l'hem sumat de que vingui, que balli, que es desacomplexi i que balli i que més... balli dansa d'arrel, no? Per tant, la quantitat podia ser un dels factors doncs, que ens ajudava a definir les dansa, no? Per mi hi ha altres aspectes, no? Com és haver incorporat diferents mirades cap a la dansa d'arrel i, per tant, haver obert camí, com parlàvem abans de la participació, o també amb el tema de la formació, o també amb el tema de la creació, com sí, ha estat el Premi del Ficolomé, no? Que és molt més que un escenari amb gent que balla. Correcte, no? I també tot el projecte de voluntariat, que si ara anem cap a una altra mirada, no? Tot el projecte de voluntariat i gent jove que s'incorpora, no? Per tant, m'agradaria més valorar-lo amb tots aquests aspectes que no només amb si superàvem els 10.000 o els 11.000 espectadors, no? I per això intentàvem també cada any anar posant els focus cap a altres perspectives. Potser si te reformulo la pregunta d'una altra manera i li trobem un altre fil, no? Si les danses segueix el mateix camí que està seguint fins ara, té un èxit garantit? Si renova, sí, clar. Sí, jo crec que tots els projectes han de tenir... Què vol dir si renova? Si constantment... Si continua. No? Si continua i constantment s'està plantejant cap on va i quines renovacions hi han d'haver-hi dintre. Per tant, no? No ha tocat sostre, diguem. No ha tocat sostre a l'hora de treball, a l'hora de públic s'està emplenant moltíssim i per tant, però no ho miraria no, a nivell de quantitatiu, sinó a l'hora de treball i de com ser capaç de que la dansa d'arrel la puguem trobar a tot arreu, no? Aquest jo crec que és el gran objectiu de Les Dansa, que era un projecte que visibilitzava la dansa d'arrel i que, per tant, volia jugar com un altre festival de primer ordre amb dansa d'arrel i, per tant, era el seu objectiu. I, per tant, treball que comunicativament el posés en el primer ordre, que arribés a quanta més gent millor, que no es tanqués en un sector molt concret, sinó que tingués aquells 360 graus que també parlava sempre dintre de Les Dansa. Per tant, aquest era l'objectiu i, per tant, per arribar a aquest objectiu també t'has de posar al dia de què demana la societat, de cap on va, per tant, de què hi hagi. Has de ser un visionari? Visionari o saber escoltar molt. A mi m'agrada escoltar molt. I per tant, crec que hi ha persones molt sàvies i que situen, no?, de què passa amb la societat avui en dia, com vols treballar, què s'ha de fer.
No, i per tant, no, per exemple, vam incorporar a la programació de les danses aquestes propostes experiència, no? Com va ser amb els trombons de Burundi, un dia a les 6 del matí, sí, sí, el volcà Racó, tot aquest tipus de projectes, doncs, de que la societat avui en dia també demana, no? Aquestes en primera persona que abans també deies, no? De viure les experiències en primera persona. Per tant, també és una manera de conèixer la dansa d'arrel. No? I les preses no és Manresa i no és Barcelona. O sigui, mm-hmm, està allunyat, molt allunyat, del principal centre de producció cultural de tot el país. No vull que s'interpreti això com algo negatiu, és que potser és positiu. És que crec no? que és molt positiu. Perquè al final l'oferta que tens a l'àrea metropolitana és molt àmplia. Tot allò que surt a vegades s'escolta molt més perquè precisament no està allà dins. No? Sí, sí. Jo crec que un projecte com Les Dansa, per exemple, no tindria cap, o sigui, no tindria la força que ha tingut si fos a l'àrea metropolitana de Barcelona, no? Crec que des d'aquí ens permet una mirada, un entorn, una manera de treballar, de singularitzar el projecte, que segurament no podria haver set a l'àrea metropolitana, entenc, sota la meva perspectiva. I per què que Antoni Gros no ha acabat de funcionar això? Això hauríem de preguntar-ho a ells. Sabia que diries aquesta resposta. Però em mullaré una mica, però jo, abans, ja que abans parlàvem de renovació, crec que això també és molt important en els projectes, en tots. Ja parlem de cultura d'arrel o no? Jo no sé si és el projecte, si és el problema que ha tingut Can Toni Gros o no, eh? Can Toni Gros també es feia en un poble molt petit, va fer un trasllat cap a Vic. No sé si aquí va perdre part de la identitat o no. Realment no m'ho conec, per tant estic parlant per parlar en aquest sentit, eh? Però podria ser una de les causes i una altra. Jo, potser en això, no? Dels projectes moltes vegades, aquests copiar i enganxar, doncs no funcionen, no? I per molt que ara ens sembli doncs, que un projecte funcionaria tal com el tenim ara, funcionaria els propers 20 anys, si aquest projecte no es renova, no es replanteja, no mira què passa avui i el anem portant cada any en el present, segurament doncs, no acabarà funcionant. Jordi Foses, gràcies avui per ser entre nosaltres. Ha anat bé fer aquesta reflexió, veure en perspectiva tot el que ha passat a la Marbolenya, a les danses durant tants anys, no? Mm. I allà on estàs ara, que és a la Fira Mediterrània, almenys 3 anys. Almenys 3 anys, per si d'aquí ja ho veurem, no? Exacte. Molt bé, molts èxits. Moltes que vagi molt bé, gràcies. Gràcies. Gràcies per seguir-nos des de casa. La setmana que ve parlarem d'una altra cultura, molt diferent, la cultura del reciclatge. Com saben, a tots els municipis de la Garrotxa s'incrementa de manera important, a l'entorn del 14%, l'impost que haurem de pagar per les deixalles, per reciclar. Això ha creat un cert malestar. A Olot, a més, els pressupostos s'han incrementat per altres partides. Per tant, la setmana vinent intentarem preguntar als responsables polítics i tècnics el perquè d'aquest increment. És necessari? Realment això garanteix que el servei d'escombraries serà efectiu i que no s'incrementarà més d'aquí a 8 dies o pros i contres? Fins llavors, adéu-siau. D'un somriure clar. Vam escriure un nou destí. Els que vam ser i vam ser herois, vam ser heroïnes, vam ser històries sense fi. Saps prou bé que aquella lluita va deixar un regust amarg. I saps prou bé que la victòria és per qui agafa el rumb més llarg. L'esperança dins dels ulls per saltar tots els esculls. Quan la causa és noble, cal salvar.